Moltes gràcies. Bé, vostès saben que nosaltres hem presentat una esmena a la totalitat als pressupostos. Ho hem fet per diverses raons, ho he explicitat aquests dies. Algunes de les raons són generalistes, són pressupostos que sincerament no són creïbles. El paper sempre ho aguanta tot, però aquests pressupostos no són creïbles per moltes raons. Una fonamental, es preveu un creixement d'ingressos en una situació de creixement econòmic, el qual certament és completament incomprensible i completament inviable. A més, són pressupostos que al nostre entendre no aporten res més que austeritat, i una austeritat a més aplicada amb uns criteris que no compartim. Nosaltres creiem que els pressupostos són un instrument de política econòmica molt important, això ortodoxament és així, i per tant els pressupostos haurien de contemplar altres mesures que més enllà de la necessària austeritat i més enllà d'un objectiu que no discutim, que és el de rebaixar el dèficit, poguessin aportar aquestes mesures complementàries creixement econòmic, poguessin aportar per tant una afegitó, una addicional al que és en aquest sentit la política pressupostària. Són pressupostos que d'altra banda, al nostre entendre, tot allò que fa referència a l'austeritat l'aplica poc l'Estat quan té en compte l'organigrama del mateix Estat i l'aplica bàsicament a partir de la disminució de les transferències a comunitats autònomes i a corporacions locals. Són pressupostos que en tot allò que fa referència a matèria de competitivitat, per tant ajudar la nostra economia, les partides d'internacionalització, per exemple, venen disminuïdes un 25%. No cal dir el Ministeri d'Exteriors, que per primera vegada s'entén que des del Ministeri d'Exteriors i des de la política exterior s'ha de fer una política en favor de la internacionalització de l'empresa, també té una gran davallada. Són pressupostos que, per exemple, en contra del que fa la Unió Europea, que certament ha congelat els seus pressupostos, però en canvi ha incrementat moltíssim les partides necessàries per recerca, desenvolupament i innovació, i no és el cas d'aquests pressupostos, sinó tot el contrari. Per tant, són moltes les raons. Més enllà d'aquestes, nosaltres en volem accentuar una de molt particular. Aquests pressupostos són discriminatoris, més enllà de raons que ja he apuntat abans, pel que ara explicaré, respecte a les comunitats autònomes en general i respecte també, per tant, a Catalunya en particular. Voldria intentar explicar-me i segur que vostès m'entendran. Recordin que Espanya tenia un objectiu de dèficit a complir, que era el 4,3%. Recordin que el senyor Rajoy va plantejar que volia que no fos el 4,3 sinó el 5,8. I vostès recordaran que la raó que el senyor Rajoy explicitava públicament per justificar el canvi del 4,3 al 5,8 era que s'havia trobat una herència i que aquesta herència li obligava a fer aquest plantejament perquè era impossible rebaixar el dèficit al 4,3 i que finalment, vostès recordaran, la Unió Europea va permetre a partir d'aquest argument que passés del 4,3 al 5,3. És a dir, ara, en funció de l'argument de dir, miri, acabo d'arribar al govern i m'he trobat una herència que m'obliga a canviar el termini, m'obliga a canviar les pautes de disminució del dèficit públic, doncs mira, el tindrà el 5,3. Per tant, Europa ho ha entès. Doncs bé, allò que Europa ha entès davant de la petició del govern del senyor Rajoy, l'Estat no ho aplica davant de situacions equivalents de les comunitats autònomes. Entre elles la nostra, però també Castella-La Manxa, les Balears, etc. Andalusia no se sap el que hi ha, però sí aquelles que han canviat de govern i per tant posen de manifest quina és la situació financera real de cada comunitat autònoma. Per tant, és una actitud discriminatòria. Europa tracta d'una manera el govern de Rajoy i el govern del senyor Rajoy no tracta de la mateixa manera a les comunitats autònomes. Per tant, nosaltres tampoc per aquesta raó podem acceptar
aquest pressupost pel que implica de tracte discriminatori de que allò que Europa concedeix a l'Estat, l'Estat és incapaç de concedir-ho i d'entendre-ho quan l'argument és el mateix a les comunitats autònomes. Aquests dies ha estat per aquí, a més, el ministre d'Economia, d'Hisenda i Administracions Públiques. I he llegit alguna frase que voldria comentar, no? Diu, l'Estat no deu res a Catalunya. Bé, això no és cert. És un altre motiu pel qual també ens oposem a aquests pressupostos. Això és fals. L'Estat sí deu a Catalunya. Independentment de que l'Estat podria pagar bestretes en concepte del fons de competitivitat, etc. No les paga, això no ho deu, perquè no li toca fer-ho legalment fins al 2013. Independentment de que en els pressupostos podria posar els 219 milions de liquidació de la disposició addicional tercera de l'any 2009, però l'Estat, en aquest sentit, a partir de la interpretació, doncs la disposició addicional tercera pot dir que mira, que ells no estan d'acord, etc, però en canvi l'Estat sí deu a Catalunya 759 milions d'euros, com a mínim, a banda d'altres convenis que existeixen entre la Generalitat i l'Estat que tampoc l'Estat ha liquidat. Però com a mínim l'Estat deu 759 milions d'euros i no hi ha cap partida en aquests pressupostos que preveguin el pagament de 759 milions d'euros, ni tan sols cap declaració de principis. Al contrari, el fet que el ministre d'Hisenda i d'Administracions Territorials digui l'Estat no deu res a Catalunya és una declaració de principis en el sentit contrari del que nosaltres voldríem. Fins i tot nosaltres ens conformaríem en que hi hagués una declaració de principis i després ja ens posaríem d'acord amb el com pagar i quan pagar aquests 759 milions. Però reitero, no hi ha ni una sola partida i a sobre, quan demanem una declaració de principis, la resposta és tan falsa com contundent. L'Estat no deu res a Catalunya, cosa que és fals, cosa que no és cert. Segon aspecte que volia comentar-los. Recordin que en el seu dia surt el govern de l'Estat i diu retallarem 10.000 milions en educació i sanitat. I que tots vostès, més o menys, lògicament, doncs, és el titular del dia, per entendre'ns. Bé, vostès saben que aquests dies hi ha hagut reunions del Consell de Política Sanitària de les diverses comunitats autònomes amb la ministra d'Universitats i d'Educació, amb el ministre, etc. I han anat desgranant-se alguna de les notícies. Si realment l'Estat rebaixés 10.000 milions, significaria que Catalunya, més o menys, per percentatge de població, que és el que s'ha de tenir en compte perquè estem parlant de serveis d'educació i de sanitat, ens correspondria més o menys 1.700 milions, que vindrien per la via de l'estalvi. Doncs bé, ni la meitat de la meitat de la meitat de la meitat de la meitat. Per tant, és fals. El senyor Rajoy, quan anuncia que retalla 10.000 milions d'euros en sanitat i en educació, l'únic que fa és mirar a Europa, intentar, per tant, traslladar a Europa que sí, que és un govern valent, que pren decisions i que, per tant, entra en uns canvis de normativa que permetin aquest estalvi de 10.000 milions. Doncs això és fals. És fum, és pura imatge de cara a Europa. I Europa, per tant, ha de ser conscient que això no és així. Això és completament fals. I ho dic sobretot perquè ens interessa remarcar-ho des d'una opció política que té responsabilitats de govern a Catalunya. Perquè pot donar-se la sensació d'aquí un any de que havent, a través d'aquests 10.000 milions que són falsos, per més estalvis a les comunitats autònomes, com que les coses continuaran igual perquè no seran 10.000 milions, els responsables finalment seran les comunitats autònomes. Doncs no, insisteixo, el missatge no es correspon amb la realitat. El missatge que el senyor Rajoy ha volgut traslladar als mercats i ha volgut traslladar a les institucions de la Unió Europea de que estalvia 10.000 milions no es correspon amb la realitat. L'Estat no s'atreveix a legislar, no s'atreveix a prendre normatives que poguessin realment poder comportar aquest estalvi i, per tant,
en definitiva, un increment de recursos per a aquells que presten aquests serveis perquè tenen les competències com són les comunitats autònomes. A més, amb les poques disposicions que han pres al respecte i que s'han anunciat i que ja s'han publicat en el butlletí oficial de l'Estat, resulta que sovint l'Estat envaeix alguna de les competències. Per tant, nosaltres el que li diem a l'Estat que faci allà on tingui competència el que ha de fer i que allà on la competència sigui nostra, que ja serem nosaltres els que fem el que hàgim de fer, cosa que en el cas de Catalunya és obvi i notori, ja hem fet al llarg d'aquests anys de govern. Per tant, aquells famosos 10.000 milions d'euros que al principi es veia com una retallada de les comunitats autònomes, que després es va dir que al revés, que ajudaria molt a les comunitats autònomes, perquè l'Estat prendria decisions, quines decisions comportarien estalvi a les comunitats autònomes. Hauríem de pagar menys, perquè ells ja prendrien la decisió, ells ja donarien la cara, ells ja traurien la duresa de prendre aquella decisió. Això és fals, això és fum, això, reitero, és un missatge que no es correspon amb la realitat. És un missatge que remet als mercats de la Unió Europea, però que després, a l'hora de la veritat, no hi ha aquests diners que comportin realment aquest estalvi, no hi ha aquests diners que comporten realment aquestes avantatges per a les comunitats autònomes. I això nosaltres no podem deixar-ho de denunciar, malgrat que siguem conscients de que el missatge el dirigim sobretot als mercats de la Unió Europea. No, el senyor Rajoy, el govern del senyor Rajoy no està fent aquest ajust de 10.000 milions. Simplement l'ha anunciat, però per una vegada més dic que el missatge, l'anunci, no es correspon amb la realitat.